La tocada vai morrer. No va a pasar Dani. Vamos, bueno. Vamos. Pasará. Joder, tío.
4 i tornem de xuta de la primera. Atenció, perquè hi haurà penal favorable al conjunt palamosí. Doncs, atenció, Sergi Alimany cap a la pilota, xuta Alimany i gol! Perquè Galeana ha penjat una pilota a l'interior de l'àrea, penal de Javi Morales sobre un jugador. El partit podria escurçar diferències al culer de la tercera divisió. I Bayona acaba d'aturant la pilota, entrarà, gol. Ha acabat entrant la pilota, ha acabat entrant plorant. Ha acabat entrant, però finalment la pilota al fons de la xarxa. Doncs podria ser 3-1. Atenció, enviat!